Hola, com va? Escolta! Qui és que no? Escolta! Adéu, Tomeu! Gràcies! Adéu, Tomeu! Adéu, Tomeu! Una cosa, ràpid! Ràpid, vaig d'aquesta ploma... Qui és que no escolta? Vaig d'aquesta ploma? Sí! Quin és sau més gran... Lluc, en Lluc l'ha encertada. Suposo que ho sabíeu molt més. Això és la ploma d'un voltor. Un voltor és una au carronyaire. És voltor negre. Un halcó. No, un voltor és un buitre. El buitre negre és propi de les Balears. Bueno, això... Això és un voltor negre. Os voy a contar mi secreto. Si ets... No, la trobada que està allà. Això és molt mal de trobar. I a més la té aquí per mostrar-la a la gent. Per tant, mirau-la, perquè és molt guapa. Veus quina ploma més gran? Això és... Mirau, si és a selva, el rei de la selva qui és? Lleó! I el rei de l'espai aeri de la serra és el... El voltor negre. Per tant, en veure un voltor negre, veureu, sau més gran, i és, se li diu carronyaire, per què? Perquè menja carn. Carn, però com? Morta. D'animals morts. Menja carronya. Carronya és els animals morts, i per això mengen cabres, ovelles... Qualsevol animal que troben morts pescant, aviat veiem un estol de voltors que fan voltes. Per què diuen voltors? Perquè volten. Ja quan volen, van fent voltes. Però quan veuen un animal mort... Ja, moltes gràcies. Vinga, anem nins, que no anem bé de temps. No, vinga. Hola, papa, jo he fet aquesta cabanya, t'agrada? Està molt xuli, m'ha costat molt. Ha estat molt difícil de fer. Sí, ja, segur. Ja, Toni, quasi me la tiro. Adéu, papa. Anem, sis. Vale, l'has liado. He sentit aquí com són dos, tres, que repetiu paraules. Està molt bé, veig que ho sabeu. La que moderna. Va, ara això s'ha de fer un poc, però volem, si estàveu atents a les explicacions. Això, aquest roldo, és aquí on feien el carbó. Ho he dit abans. Hola! Ho he dit abans. Per què servia el carbó? Que novedat, no ho sabia. Impossible saber-ho. Foc? Què més? Què és ara? Per encalentir-nos. I sobretot per què servia? El carbó, no sé com el carbó. Per cuinar, molt bé. Ah, no, que asco. I el carbó com se feia? Com se feia el carbó? Escolta, ho saps? Pau. La llàstima i la feina que estic fent ara. Quan tenim en Carles, en Vives ja tenen 20 anys. Nosaltres li tenim una usina jove, una usina de 20 anys, no de 56 o 100 anys. Els joves de 20 anys. És més jove de 20 anys. Això és el problema d'ara. Veig qualque usina que sigui de la vostra edat, això vol dir una usineta petita com vosaltres. Una branqueta així, que surt d'en terra, una coseta així, no em veig. Això és el que li falta en aquest bosc i a tots els usinats de la Serra de Montana en general. Les cabres. Anem a les cabres que, diguéssim, fa que no hi hagi una regeneració natural en cap moment de la usinat. La usinat, per aquest mateix procés, arribaria a un punt de desertització que se perdria. I ara, això és molt important que ha dit, eh? Hem de... Què vols ha dit abans de partir? Escolteu-me tot. Què vols ha dit abans de partir? Que la Serra de Tramuntana és patrimoni de la humanitat, patrimoni mundial. I això vol dir que la responsabilitat de tot és tenir la cura de la muntanya, de l'entorn natural. I una altra cosa, i ara recuperant la figura de l'Arxiduc, que és el personatge que m'ha dit per aquest recompte. L'Arxiduc compra Sant Moraguer 1883. Ell arriba a Mallorca per primera vegada quan té 20 anys, 1867.
El 71 s'instal·la, compra Miramar, que és la primera finca, després va comprar més cases, més finques, compra Font Moragues el 1883. I era un home que estimava molt la terra i que li agradava molt escoltar la gent que tenia coses que dir-li i que mostrar-li. Escolta, un moment. Escolta, aquest canet ha de deixar-lo un segon. Després ja podrem jugar amb el canet. Però ara sí, perquè... Ara escolta'm. Jo tinc moltes ganes de compartir amb vosaltres el que sé i que vosaltres sapigueu el mateix que jo sé. Vale? Però si no m'escoltau no ho podrem compartir i vos perdrem una cosa molt important. A més, el que vos contaré ara, precisament, sí, és una història de compartir, de saber compartir, de saber escoltar i de saber deixar tot per una persona cansada. Cerxidú va venir aquí amb un guerriller. Un guerriller era una persona humil, era un home de carn, que cuidava la garriga, el bosc. Però aquest guerriller, que anomenia Carabassa, ja li diu quin nom, Carabassa, guapo, no? Ahir vaig menjar una crema de Carabassa, nel. I d'aquest guerriller Carabassa va ser el que va acompanyar a l'arxiduc Lluís Salvador la primera vegada que va recórrer aquest entorn. I mirau si l'estimava i l'apreciava molt en Carabassa, que poca gent cita l'arxiduc a les seves obres i en Carabassa el nomena. Per què el nomena? Per què el nomenen Carabassa? Perquè, com ell diu, era una persona que sabia envoltar d'un cert misteri tot allò que coneixia i que mostrava. Què vol dir? Que segurament quan l'arxiduc va venir un dematí amb en Carabassa, com vosaltres avui en vol dir un lloc, i li va mostrar aquest entorn per primera vegada, li devia contar històries magnífiques, coses que a l'arxiduc li feien obrir els ulls, li feien dir quina terra, com era guapo que i aquest racó el vull cuidar i el vull que la gent el vegi. I per això va fer un mirador aquí darrere, ara que l'estan restaurant i per això no el visitant, perquè l'estan refent, han fet obra i és perillós a Costa Hermosí, que és el mirador de la Torta. Més amunt hi ha el mirador de Can Costa. Hi ha el mirador del Garriguer. I són miradors que ell construïa perquè la gent pogués venir aquí i contemplar des d'aquest mirador, un lloc des del qual se mira, Miranda, també li diuen Miranda, un lloc des del qual mirar i contemplar el paisatge. Això ho va fer amb en Carabassa. Aquest Garriguer, que era una persona molt humil, però que feia molt de feina i que coneixia molt bé aquest entorn. Compte que la primera vegada tot això, tot i que hi feien feina i estava cuidat a si mateix per acostar-se cap a l'Espanyol de la Torta i van haver de caminar molt de temps, moltes hores, salats, així, escotats, perquè les branques que penjaven els impedien el pas. Ara no m'han pogut caminar tranquil·lament, però cap moment. I com que veig que ja vos començava a arrufar, agafar una miqueta de fred, ara caminarem una estoneta més i mos anirem a un lloc màgic. Màgic! És una cova. Li diuen la cova de l'ermitatge. Mira, te quería tirar un palo. I molt probablement de la cova hi dinem. Vale? No sé, el millor dinar quan més em banya, però com a mínim a la cova viureu, tocareu una màgia, la màgia d'aquest entorn. D'acord? Carlos, ¿quieres parar que estoy haciendo un vídeo? Buf, molt. Molt. Com has fet euros? Però millor sí. Per a fer menjar molt de dies. Els animals. El gall. Ja, però per els cavalls, no. Els cavalls. Però per els cavalls. Ferba. Els natuixer. I jo li vaig fer una herba